Bé, la següent intervenció és la de la Maria Cabrera. La Maria Cabrera doncs fa de poeta i tradueix també. I, bueno, jo no sé si tu vols parlar de lius en els que estàs ara mateix i tal. Doncs la Maria Cabrera és ella. I ja ha posat un títol, a més, molt... que no puc memoritzar, no sé què és la sang. I tal, i espero que com vulguis el que he apuntat el diràs tu. Doncs té la paraula la Maria Cabrera. La sang mai no és aliena. Apunts dispersos sobre poesia actual. Em dic Maria Callís, he publicat 3 llibres de poemes en català i no puc ni vull viure de ser poeta. Aquesta doble negació s'explica per un entramat de circumstàncies socials i personals de les quals intentaré donar compte breument. Vaig publicar el primer llibre quan tenia 19 anys. El vaig publicar perquè vaig guanyar el Premi Amadeu Oller per Joves Poetes Inèdits. No tenia ni idea de què volia dir publicar un llibre, guanyar un premi, guanyar aquell premi en concret. Corria el 2004 AC, abans de la crisi, i les arques públiques de la Generalitat, les diputacions i els ajuntaments també corrien, força més que valoses que ara. Vaig començar a rebre trucades i propostes de recitals amb poetes consolidats. Vaig aparèixer als diaris catalans amb crítiques inflades i eufòriques sobre el llibre que jo veia i veig encara tan petit, tan iniciàtic, tan breu. Tothom en el sector poètic que començava a descobrir em semblava exultant, feliç, desbordat per la festa de la poesia catalana. El primer publicava un llibre, el segon aplaudia, el tercer feia la crítica amable, el quart programava, tots s'abraçaven i les torres caminaven, el segon publicava, el primer feia la crítica... I què escrius ara? Em demanaven. I jo, que soc lenta, els deia que encara no res. Al cap de poc temps vaig passar de moda, es van publicar llibres nous i hi havia gent nova que engreixava la maquinària. He repassat una mica el meu periple vital i ara intentaré sobrevolar-lo. He descrit una situació, la de la jove poesia en català, que pinto, potser exagerant una mica, endogàmica. Sostinc que era així quan jo vaig començar a escriure i penso que en part encara ho és. Sostinc que hi ha una necessitat de nous autors que, com si fossin pantalons d'Inditex, cal que el llueixin cada setembre els aparadors de la Fira del Llibre en català. Sostinc que perquè apareguin hi ha hagut una demanda notable en forma de premis literaris i que un cop publicats els premis tenen un lloc assegurat en les columnes periòdiques amb crítiques que solen presentar-lo com la nova veu indispensable de la poesia catalana. Sostinc, doncs, que hi ha un problema greu de crítica literària en català. I sostinc encara que es fa un cas una mica aclaparador als poetes que comencen. L'accés a les publicacions, a les beques, a la premsa i en general a les plataformes de divulgació de la poesia, escasses perquè és un gènere minoritari però existents, és fàcil. Fàcil i temptador. I aquest conjunt d'hipòtesis que prenien el meu cos, van fer que jo em sentís fora del lloc. Només havia publicat un llibre que sabia breu i imperfecte perquè jo era jove i en formació. I veia al meu costat gent que començava la carrera literària amb les idees clares. Publicar molt, fer-se nom, tenir reputació, potser accedir un càrrec que els donés poder, capital simbòlic, espai públic d'opinió. Torno a la cosa personal, em vaig regirar per dintre. No escric ràpid, sóc lenta i sovint he de callar per poder-me sentir. I això és el que vaig fer, vaig callar. Durant un període de temps que, segons els barems de la indústria literària, era massa llarg. He dit abans que la meva reacció irada contra el circuit poètic em sembla, amb el pas dels anys, una mica exagerada. D'adolescent, que es pren massa seriosament l'art que estima. També la considero parcialment injusta, perquè jutja la part per tot. L'esbós sociològic que he fet em sembla encertat, però oblida que hi ha gent en aquest circuit que és brillant, tenaç i toca de peus de terra. Penso, per exemple, en la Blanca Llum Vidal, la Raquel Santanera, la Maria Sevilla o el Guim Valls, per citar noms de gent prou jove. He anunciat, doncs, 3 dones i un home, les noves generacions de la poesia catalana. Els he anunciat segons el gust personal, però la distribució de gènere no em sembla anecdòtica, sinó representativa. Hi ha en la poesia jove en català una eclosió de veus femenines i coincideixen a explorar el cos com a objecte poètic, construïdament femení. Dic construïdament femení perquè el dubte sobre la capacitat i la bondat del cos és assignada típicament associada a la dona. I és normal que sigui així perquè és el cos de la dona el que ha estat històricament dominat, esclafat, ridiculitzat, estigmatitzat i perdonat amb condescendència. La marca de la feminitat és, doncs, un film explorat literàriament. Això sembla una bona notícia. La dona escriptora aprofundeix en el seu cos com a objecte d'art per mostrar-lo al públic en tota la universalitat. Qui llegeix poesia escrita per joves llegeix cossos femenins, cossos en dubte, cossos en lluita amb una sexualitat culturalment atribuïda i no té por de no identificar-s'hi perquè no els hagi escrit un home. Amb això vol dir, doncs, que en la poesia en català no hi ha masclisme? Lamentablement no, perquè l'espai de la poesia femenina o de gènere no binari és només el de la poesia amateur, experimental, inèdita o publicada en editorials petites i independents. I ara us posaré un exemple de què passa quan surts d'aquí. Torno a la biografia.
L'any 2007 vaig guanyar per un atzar estrany el Premi Carles Riba de Poesia, un dels premis amb més tradició. Dic atzar perquè en els premis literaris sempre hi ha un component atzarós, i dic atzar estrany perquè, convocat des del 1950, només l'han guanyat 7 dones, jo inclosa, i perquè solen guanyar-lo homes amb trajectòria, amb edat i amb llibres, amb bastants llibres publicats. No era el meu cas i les reaccions no es van fer esperar. La meva presència molestava. Qui era aquella desconeguda, aproximadament jove, que ocupava un dels bastions de poder simbòlic dels senyors poetes oficials? El 22 de febrer del 2017, el crític Manuel Castaño va publicar al País una ressenya molt negativa del meu llibre. Abans de comentar-ne un parell d'aspectes, permeteu-me l'esportiu gest de dir que beneïda sigui la crítica que no lloa sistemàticament pel bé i la higiene de la cultura. Dit això, però, parlem-ne. Començava queixant-se que jo fos una autora pràcticament inèdita. El premi està reservat, doncs, per a persones, subgèneros i galicomes, amb títols abundants a les espatlles. Continuava després queixant-se de la brevetat del llibre i del fet que combinés prosa poètica amb poemes, i acabava passant a l'atac personal. Considerava que jo tenia la pretensió que els altres em donessin importància. Després es fixava en els versos i subratllava el mal gust que implicava que hi aparegués la paraula vagina. En trec conclusions, perquè aquesta crítica em sembla molt representativa del que un sector dels lectors i escriptors de poesia pensa. 1. La poesia ha de moure's en els formats mètrics tradicionals. 2. Hi ha temes poetitzables i temes que no. Parlar del cos femení no ho és menyspreable. 3. Gosar presentar-se a un premi reputat amb un llibre que incompleix els dos primers mandats és donar-se importància i faltar el respecte al cànon poètic. 2 apunts molt breus, i una conclusió que no ho és. Quan vaig presentar-me al premi que ara us explicava, ho vaig fer per una qüestió econòmica, estava a l'atur. Vaig sentir aleshores la precarietat de qui vol guanyar-se les garrofes amb l'art. En general, com ja dic, no és el meu cas, aspiro a viure treballant en les immediacions de la llengua i la literatura, però no de la creació, per sort meva, perquè no podria. Em remeto a Remedios Zafra i a l'entusiasmo per explicar tota aquesta precarització en les humanitats. I una altra qüestió que es toca amb aquesta pel gruix de la contradicció. Crec també que en el món de l'art català hi ha una sobrerepresentació de la classe mitjana alta urbana. La cultura catalana és barcelonocèntrica, els nuclis de creació artística fora de la capital són pocs, i costa que el que fan transcendeixi la localitat. A més, la cultura catalana tendeix al nepotisme. Hi ha uns noms de la burgesia barcelonina que repeteixen en l'art, i molts dels fills dels artistes catalans dels 70 i els 80 treballen ara al sector artístic. Això, penso, és alarmant i empobridor. Acabo. He parlat molt de mi i això m'incomoda, però ho he fet amb la intenció de sobrevalorar-me i extreure'n allò estructural, allò sistemàtic. Tampoc ofereixo solucions als problemes que he plantejat. Com podem evitar l'endogàmia, diria que quasi inherent en la poesia, un gènere minoritari d'una cultura com la catalana, minoritzada? Cal sobreprotegir-la? Si sí, com evitarem l'accés a què condueix la institucionalització excessiva? Si no, com evitarem la precarització dels escriptors que volen viure de la seva obra? Són preguntes que us deixo oberta perquè hi fiqueu cullerada i perquè sincerament jo no tinc la resposta. Perdoneu de nou l'excessiva àncora biogràfica del que he dit i preneu-ne només allò que us interpel·li. La sang dels altres mai no és aliena.